Com esteu? Benvinguts a un nou capítol de la meva vida. Avui aquest vlog és una escapada amb la meva mare. Treu el cap per aquí, digues hola. Bones, què tal esteu? És que com que tenim el ventanal allà, doncs estic... He posat el mòbil així. Molt bé. On ens n'anem? A Birmingham. A Birmingham. Ella ho diu molt bé perquè és filòloga i parla aquest anglès britànic, que tens ganes de fotre-li un cop de puny. Jo el parlo en plan pues, un cafè con leche de Plaza Mayor. Així que hem decidit al final fer el vlog perquè bueno, jo crec que ja ens ho estem passant bé i fa una hora que comença l'aventura, o sigui que bueno, esperem... Pues això, que vingueu amb nosaltres. L'objectiu del viatge és sobretot anar a veure uns amics teus com de tota la vida, no? Sí, és una de les famílies amb la que jo vaig estar vivint durant unes setmanes quan jo estudiava anglès i bueno, ens hem agafat molt de carinyo, ens estimem molt i hem anat continuant l'amistat durant aquests més de 40 anys perquè jo tenia 17 anys quan vaig anar. Però ara I fa... jo després hi vaig anar a veure'ls sí, a passar una setmana amb ells, que jo tenia doncs, 16, ara en tinc 26. Sí, fa 10 anys. I clar, nosaltres, amb la família, jo personalment no els he vist des de fa 20, jo era un bebè, no? 26 anys. Sí, sí, i estic molt emocionada. Sí, tenim moltes ganes. Ara són un matrimoni gran, o sigui, són clar. Uns senyors que podrien ser els meus avis. Sí, però, sí. Bueno, clar, és una experiència anglesa al 100%, perquè no vas com de turista, no? Vas com... Són com uns tiets, no? Sí, per mi és una segona família. Sí, sí, sí. Llavors, doncs res, ho viureu amb nosaltres. I, bueno, doncs pues som-hi, comencem amb... aquesta aventura amb el blog. A quina planta estem de l'hotel? A la 16. És bèstia, eh? Mireu, sí, sí, és un hotel sí. Com enorme. Que vinga. I hem esmorzat ja, però bueno. Fourth floor. Fourth? Però anem a la 16. No, anem a la 16th. Espera, espera perquè hem de posar la targeta. La targeta. Però... Mare meva. Però no és que la poses, o sigui, la... Mira. L'haig de posar... Ara. Ai, ara baixem. No, la madre. Ara. Ja és dissabte, hem baixat a esmorzar i ara doncs comencem la nostra jornada de turisme. Són les... Bueno, ens hem llevat super aviat perquè ahir a les 9 jo crec que ja estàvem dormint. Però bé, ens hem pres el matí amb calma i anem doncs a fer turisme per Birmingham a veure què us ensenyem avui. Som-hi! Acabem de visitar la catedral de Birmingham, que és anglicana, llavors per dintre l'estètica és molt diferent potser a les esglésies o les catedrals que estem potser més acostumats a veure a Itàlia, a Catalunya, a Espanya. I una cosa molt bonica que tenien a l'entrada eren aquestes targetetes, que ara us les ensenyaré. La qüestió és que n'hi havia una com per cada tema, no? Trobar la pau, estar preocupat per algú... sentir-te acceptat, sentir-te sol. I a darrere hi ha una petita oració perquè la puguis, bueno, la puguis fer, la tinguis amb tu, la tinguis al teu cor. Ens ha semblat una idea xulíssima, n'hem agafat un munt, la veritat. I res, he trobat doncs, que, no ho sé, que això doncs, és la típica cosa que portes a la cartera i que et dona una mica d'escalfor. Mira, enfoca les fonts, a veure si ens hi agafa pipí. Això és l'Ajuntament. Hosti, tu.
No medication can heal your heart. No medication can heal your emotion. No medication can heal your broken heart. But there is a name. Molt bones! Venim de compres, una mica. Ara farem un unboxing, que això és la paraula anglesa per dir que ensenyes les coses que has comprat a la càmera. Què et sembla? Em sembla bona idea. A veure quin diu el contrari. Bueno, ens traiem les jaquetes i tal i ens hi posem. Molt bé. A veure, hem anat al Marks Spencer, es diu així, no? Marks Spencer. Això va estar a Barcelona, no? Sí, va estar a Barcelona, a la illa. I va estar potser 3 o 4 anys que nosaltres hi anàvem. Però jo no havia nascut, no? La veritat és que, no sé, potser era un bebè. No sé què dir-te. Però no, això era abans del 2000. Si algú que ho veu se'n recorda dels anys que va estar Marks Spencer, això, que ens ho digui. Allà a la illa, que ens ho digui, perquè a mi m'encantava. I és la primera cantonada de l'illa on ara hi ha l'esfera. Aquell era tot el Marks Spencer. I a tu t'agradava per la roba interior, sí, no? Sí, principalment per la roba interior i també per la... Pel menjar. Pel menjar, perquè trobaves coses que només trobàvem a Anglaterra. Que és una mica sobretot el que hem comprat, però això ho ensenyem després. Sí. A veure, bosses de patates d'aquestes de salt and vinegar. Sí. Ho dic bé? Salt and vinegar? Salt and vinegar. M'encanten, que a veure, jo sé que aquestes, les de salt and vinegar, trobes a les Lays. Sí, les Lays. Sí, les Lays, ja les fan amb vida. Però clar, aquestes són de la marca Marks Spencer, perquè és com l'Hacendado del Mercadona, no? Sí, bueno, és la seva marca. És la seva marca. Després, els scones, que aquests bollitos són molt bons. Sí, és per fer amb el te, que s'escalfen una micona, es posa una mica de mantega, porta unes panses. I a mi aquests bollitos... Que teòricament els hauríem de fer a casa, però a vegades no tens temps. Com hem de fer els scones a casa? Jo tinc la recepta, però no... Tu tens la recepta dels scones? Sí, però no ho he fet, no ho he fet. M'agrada comprar-los. Jo és que he nascut per donar conversa a la persona que cuina, no per cuinar. Llavors... Jo ja ho tinc assumit i qui m'estima ja ho sap. Sí, sí. Bueno, fas molta companyia quan cuino. I a veure, hem de ser conscients que la meva conversa és boníssima. És molt bona i, a més, ella va fent el tastet. Sí, jo vaig provant, que tot estigui al punt de sal. Sí, sí, ella ho va provant tot. Ella ho va provant tot. Després, caixes de te, perquè allí no sé què ens passa, que ja no podem trobar el te anglès. Nosaltres hem culpat el Brexit, de que no trobem el te. A veure, hi ha ornaments d'aquest negre, però... Té, bo, així al súper, abans el Caprabo el trobaves i ja no. Sí, abans trobàvem el Tetley, trobàvem el PG. El Mercadona, el PG estava al Mercadona. Sí, el PG. Però ara, no sé què ha passat, que no el trobem. Podem alguna tenda remota, que encara els hi queda, però clar, estem en crisis. La qüestió que hem comprat, aquesta caixa, que són 100. O sigui, són 100, hem comprat dues caixes d'aquestes, que són 100. De English Breakfast. Una per casa d'ella i una per casa meva, no? Aquest és English Breakfast i són 100 bosses. 100 bosses, sí. Després faré una toma de tot, perquè així. I després, la caixa de 50 de l'El Grey. Perquè a mi l'English m'agrada pel matí. Exacte. I a l'El Grey m'agrada per la tarda. Tinc el d'esmorzar i el de berenar. Sí, sí. No? Tu també? Sí, a mi també. Es fa així o som nosaltres? No, bé, no sé. Aquí, un per cada casa. L'El Grey és aquest que està perfumat amb bergamota. Sí, no. Que ens encanta, és un altre toque. I és molt per la tarda.
Sí, no sé, per al berenar, per amb l'escout. Sí. Després, per papà, no, li hem comprat una caixa de xocolata negra, també, bueno, de bombons de xocolata negra, també de, la, de Marks Spencer. I també com unes xocolates, no? Sí. És com una galeta, és com així, una, com molt bona. Sí, no? És com una galeta amb xocolata negra. Tot són coses prohibides, però són capricis, no? Que a vegades, són capritxets. No? Són uns capritxets que fan il·lusió, capritxets, no? Anglesos. Ja que s'ha quedat a casa, que no ens ha acompanyat, doncs... Ah, papà, sí, pensem en ell. Bueno, després a l'endoll... A l'endoll adaptador, perquè em vaig comprar un i se m'ha petat. I clar, estàvem sense endoll adaptador, perquè aquí bueno, ja sabeu... Bueno, n'hi havia un. Sí, en tenia un que vaig comprar a l'aeroport, però n'havia comprat un altre i la veritat és que no ha funcionat. S'ha esgavellat. Sí, s'ha esgavellat. Bueno, després... llibres. Bueno, hem anat a una... Ara anem a l'important. Hem anat a una llibreria espectacular. Bueno, després al Marks Spencer hem comprat roba interior també, però això no us ho ensenyem, perquè no vull que tingueu somnis eròtics amb mi. Això és per mi i el meu nòvio. Vale, entonces, books, a lot of books. In English, of course. Però bueno, els entenem, no? Sí. Sí. Ah, després hi havia el punt de llibre aquell tan mono, ai, també. Sí. I això, ah, això és un regal, això no ho podem ensenyar perquè no. Està embolicat. Vale, doncs pues els llibres, a veure. És que hem entrat en una llibreria, que ara us ho explica la Vilma. Era una passada. Era el paradís. Sí, era molt bonica. Es diu... A veure, Guata... Hem comprat aquest, ara després us faig una toma perquè els vegis, no? Que és una guia de noies perquè no tinguin por. Després, Handbook for Hard Times, un llibre per temps durs, que també, bueno, aquest està escrit per un monjo. Sí, està escrit per un monjo. Són tot molt llibres del nostre estil, eh? Sí. Walking Meditations, que aquest segur que també em dona moltes idees pels retirs, per les activitats que fem junts. Al final, quan vas a països anglosaxons, vulguis que no, jo penso, bueno, jo no he estat mai als Estats Units, però jo crec que també estan més avançats. Les coses que allí estan de moda s'acaben posant de moda potser aquí al cap de 20 anys. No? Jo crec que a Anglaterra, potser pel mateix idioma, també van una miqueta més avançats, no ho sé. En tema de llibres jo crec que sí. Sí, llibres, música... Sí, sí. Llavors, clar, venir aquí és com, pues, bueno, veure una mica també cap a on aniran, no? Moltes coses. Bueno, un altre també com de meditació per nens, més exercicis més a nivell familiar. Després li he comprat aquest amb el meu nòvio, que es dedica al tema del burnout, i he pensat que, bueno... que li interessaria també, perquè ara ella està preparant el seu i serà una inspiració xula. Sí, la llibreria, jo el que els estava explicant, per si venen a Birmingham, que la llibreria es diu Waterstones, i té... Ja no, ja ho veureu en el vídeo. Sí, un bollon de plantes. És molt bonica, és molt bonica. És un... Buah, i estava plena de gent. Ah, sí, sí, molta gent comprant. No, bueno, hi havia moltes ofertes interessants, també. Sí, després hem anat al Lash, que si no el coneixeu, jo vaig estar treballant al Lash un any i mig, llavors conec molt el producte, i quan treballes tant de temps en una botiga ja no vols comprar mai més, però, bueno, a mamà li ha fet il·lusió comprar-se un gel de dutxa que era com en brilli-brilli, no? Sí, sí, era com... Només el fan ara per Pasqua. És molt mono. És com... Porta tot de daurats. Sí, és com brillantet. I porta molta... Es diu el huevo de oro. Sí, és cookie. I porta molta mel, deshidratant. M'ha fet il·lusió comprar-lo. Sí. Perquè era com de temporada. I ja està, no? Això és una miqueta les cosites. Sí, una miqueta les cosites que hem comprat, però... La Vilma, la llibreria, bueno, és que hem estat... Perdona. Jo crec que a mig de matí hem estat... Sí, crec que hem estat com 2 hores, perdona. Sí, però era tan bonica. Era molt bonica, sí. El punt de llibre que m'has regalat també és molt maco. Sí. I els ensenyaré, que el tinc a la meva bossa. I és que està com embolicat i no vull com que es faci malbé, no sé. Molt bé. I res més, ara ens n'anem a sopar amb els teus amics, no? Sí, ens anem a sopar amb el Tom i la Jan, que suposo que la Vilma també us els filmarà, perquè us estan dient. Bueno, no vull, a no ser que ells vulguin, perquè això és la seva privacitat, no sé. Sí, bueno, doncs sí, ens conviden a dinar, bueno, a dinar, sí, a sopar, amb un pub anglès. Sí, aquí els horaris del menjar i les quantitats i tot és una mica... És tot molt diferent, però bueno, està bé. Sí, però està molt bé, ens agrada experimentar. A més, avui no ha plogut, ha estat molt cloudy. Sí, ha estat núvol, però no ha plogut. Ha aguantat, però fot fred, eh? Sí, estem a 8 graus. Fot fred. Sí, sí. Doncs ja sabem, no estem al Caribe, sabeu? Ja se sabe. No. Doncs bueno, ens anem a sopar al pub.
I ja es va fer l'endemà. La veritat que els dies passen molt ràpid i va sortir un dia de molta pluja, així que vam aprofitar per anar al museu, que bé, ens esperàvem potser un museu més gran i en aquell moment només hi havia una exposició, tot i que era una exposició molt bonica, sobre els prerrafaelites. Vam preguntar i ens van explicar que és que les altres sales les estaven renovant. I era interessant perquè hi havia aquestes audioguies, que és el que tinc aquí a l'orelleta, que tu escanejaves, acostaves la paretet aquí, la paretet vibrava, te'l posaves a l'orella i llavors t'explicava algun dels quadres. Us he de dir que l'explicació estava molt bé, però estava en anglès i em vaig enterar doncs, de la meitat, he de ser sincera. I els prerrafaelites doncs, tenen aquest estil tan concret, les melenes llargues, aquests rostres com una mica, com a molt bucòlics, molt de conte. Bueno, és un moviment artístic que la veritat que sempre m'ha agradat estèticament, el trobo molt bonic. Aquest és Sant Jordi, ja el vaig gravar per vosaltres, i també hi havia alguna petita mostra de vestits del moment que bueno, ens van semblar impressionants. I res més, ja vam sortir de l'exposició, que vam estar una estona. Aquesta és la biblioteca, que demà us l'ensenyo. Vaig tirar la carta, clar, que ja tocava. I a mi em fa l'efecte que ja es deuria fer doncs, l'hora del te i vam anar a prendre un te molt maco. Aquest te és un te d'or, perquè ha costat el canvi, crec que cada te és 5 euros. Després de la visita al museu, ara són quasi les 3, anem a agafar el tren i tornem cap a casa dels amics que ens han preparat un afternoon tea, crec que molt a la britànica, molt a l'anglesa, serà tot com hiper cookie. Ah, llavors, doncs bé, ara agafem el tren i anem cap a casa d'ells. Està sent un dia xulo, el que passa que està plovent molt i el que és el museu era només aquella exposició sobre els prerrafaelites, era bastant petitet, era bastanta poca cosa. Jo m'esperava que, no ho sé, que la visita potser duraria un parell d'hores o tres i ha sigut com una mica, ah, bueno, vale, ja està. Però bé, ens espera una tarda molt lovely, molt casera, que això sempre, no sé, a mi m'agrada molt, la veritat. I més així diumenge i plovent. A part, aquí avui és el dia de la mare i anem a casa d'ells a fer l'afternoon tea perquè es veu que els britànics ho celebren molt i està tot com super a tope, tot super amb moltes reserves i, bueno, molta cosa així. I llavors, doncs bé, li feia la broma a la meva mare que aquest any té 2 dies de la mami i res més, anem a seguir celebrant el diumenge. Ah, i avui a les 9, a més, faig el directe, que aquí són les 8, perquè a Anglaterra és una hora menys, i el Tom em va dir, tinc una superconnexió a internet i ja veuràs que bé que ho podràs fer, no pateixis tal, i llavors doncs, bueno, estic contenta també perquè tinc ganes de veure-us. La veritat és que els nostres amics ens van emocionar molt perquè bueno, el te que ens van preparar va ser una passada. Ara, en molt poqueta estona, tinc el directe. M'han deixat aquest trípode super, super monos i la connexió a internet. I ara doncs, us parlaré dels llibres, us recordaré quan és la presentació. I molt contenta perquè, clar, allí són les 9, però aquí són les 8. I llavors doncs, vaig a guiar la meditació a les 8. La primera vegada que ho faig a la meva vida, que us la guio a les 8. Perquè, clar, són les meves 8, però són les vostres 9. Bueno, em poso a ello. Ja marxem! Tenim aquí les maletes, que són enormes, sobretot la de la meva mare. Però bueno, a mi ja em va bé que una de les dues porti una maleta amb espai buit, perquè la veritat sí, perquè és que... Sí, perquè la veritat és que quasi tot el que porto és d'ella. Hola, mama. Ja, mama, estàs exagerant? Per una cosa que et vaig demanar, que és el difusor, i te l'has oblidat. I ho havies de dir aquí? Sí, perquè quan mirem aquest vídeo d'aquí 5 anys ens en recordem. Sorry. Pues res, ara estem esperant el nostre amic que ens vingui a buscar. Li deixarem les maletes i ens n'anirem a veure un parell de coses que ens han quedat per veure, la biblioteca, que és com molt espectacular, molt xula, i jo crec que després ja doncs, bueno, anirem, farem cap a l'aeroport, no? Sí, ens acompanyaran a agafar una espècie de tren que hi ha molt ràpid, que et deixa a l'aeroport, a les sortides internacionals, i res, suposo que farem the last cup of tea, yeah. Abans d'anar cap allà. I cap a casa. I cap a casa, perquè avui també fa
Un dia molt british. Sí, tot i que no plou, no? S'està aguantant. Ah, mira, ja ha arribat, que és mira, el seu sí, cotxe. És vale. El seu cotxe. Fins després. Fins ara. I l'últim dia tocava la visita a la biblioteca, que és aquest edifici espectacular que veieu aquí, que la veritat és que no deixa indiferent a ningú. Té moltíssimes plantes i vam agafar l'ascensor per anar a la planta sèptima, que hi ha una cosa que li diuen The Secret Garden, i bàsicament és un jardí d'herbes aromàtiques. També val molt la pena per les vistes de la ciutat. Aquestes són les vistes des de la setena planta de la biblioteca, que com veieu, l'estampat sembla com la flor de la vida. I tenen aquí un petit jardinet. O sigui, està bé, la veritat, les vistes són boniques. Bé, bueno, molt urbanes, però boniques. I a la planta novena hi ha l'expo, bueno, hi ha una petita exposició de llibres i de primeres edicions de Shakespeare, i llavors bueno, t'expliquen una miqueta doncs, sobre l'autor, i bé, ja sabeu que és com un dels grans orgulls d'Anglaterra i dels anglesos, i la veritat que va haver-hi un petit percance perquè fa uns anys es va cremar la col·lecció que tenien i va quedar més reduïda, però és bonic de veure-ho estar en contacte amb llibres tan antics. I aquí us vaig fer alguna toma perquè veiéssiu la biblioteca per dintre, fora del jardí i de l'expo, perquè veieu que és una passada i tenen una grandíssima col·lecció de música que fins i tot pots llogar unes sales per anar a estudiar música dintre amb pianos i tot. I després vam anar aquí, que era un antic banc que ara s'ha convertit en una cafeteria, i vam prendre un te. I vaig gravar perquè, mira, us ensenyo una mica com a mi m'agrada prendre mal el te. M'agrada la tetera, no?, amb l'aigua bullint, i llavors poso la bosseta dintre de la tetera gran. I la tetera petita, hi ha la llet, que en el meu cas sol ser llet d'avena, perquè la llet de vaca no em senta massa bé, que m'agrada que estigui freda. Llavors el deixo infusionar i el preparo així. Molt bones! Doncs ja estem a l'aeroport. Hem fet tota la visita a la llibreria, bueno, a la biblioteca. És que és library en anglès, llavors em surt dir llibreria, però era una biblioteca. I hem pres aquell te en aquella... Bueno, he fet una toma de la... Com és? La coffee shop? Sí. O shop o bueno, no sé. Sí, exchange. Exchange es deia el puesto. Era un antic banc. I res més, els nostres amics ens han vingut a buscar, ens hem acomiadat i ja estem esperant el vol. T'ho has passat bé? Molt bé. Sí, han sigut uns dies macos, molt, la veritat. Molt xulos. Ha sigut sí. Especial. Jo havia estat a Birmingham feia 10 anys i tampoc ho... La veritat és que tampoc ho recordava molt. I tu ja havies estat feia quan? 30? Més, 40. 40, clar. 40 anys, el 82 havia estat la primera vegada. I tu ho has vist canviadíssim? Molt canviat. És que és una ciutat realment especial. Hi ha uns edificis tan alts combinats amb tot el que és l'arquitectura antiga. I tot és tot tan industrial, no? Sí, sí. Perquè era com la fàbrica d'Europa, inclús del món. Realment, jo no sé si és un lloc per venir, si no tens amics o no tens un interès especial en alguna cosa del que hi hagi aquí, la veritat, sóc sincera, eh? Sí, bueno, o sigui, realment l'arquitectura és molt xocant, sobretot... Sí, perquè aquest rotllo d'edifici, a part hi ha molta construcció nova, l'estan com renovant també la molt, ciutat. Molt. Hi havia molta cosa en obres. Jo la veritat que perquè tenim aquests amics, que si vosaltres no teniu amics i em pregunteu, escolta, me vaig a viatjar a Birmingham, doncs home, no ho sé, la veritat. Soc sincera. Jo crec que és més bonic potser el que és la campiña anglesa, sí. Tota la part com més que... fora de la ciutat és que és més bonic que la pròpia ciutat. Però tot el que envolta la ciutat és molt, maco. És molt bonic, sí. I molt verd. Sí. És un contrast que dius, uala, no? Bueno, aquí us deixem una mica sí. El nostre journey, la nostra aventura, si us serveix. Deu-me els comentaris que us ha semblat, si us ha divertit o us ha entretingut una mica aquest capítol. I doncs, com ja sabeu, doncs ens veiem d'aquí 2 setmanes. Un petó.